Ens trobem aquí amb aquestes noves instal·lacions que trobo que són molt maques, molt àmplies, molt modernes i que requeria un canvi. La biblioteca que estàvem divinament bé allà on estem, però ara hem vist el canvi i aquí, allà estàvem molt atapeïts. Per tant, aquí és com si ens renovéssim. Llavors, la biblioteca ha anat molt bé, ha durat 27 anys, espero que duri molts més. S'ha ampliat el nombre de fonts, llibres s'han augmentat moltíssim, a més, llibres de qualitat. Com que formem part del sistema de lectura pública de Catalunya, doncs tenim moltes avantatges, amb subvencions, amb material, amb directrius, i per tant en estem molt contents i és un gran avantatge. Sant Feliu penso que té un gran privilegi de tenir aquestes instal·lacions. Només falta ara que la gent se'n serveixi. Ho fa, però penso que ho podria fer encara molt més. Com m'havia dit abans en el meu discurs, els llibres van molt i molt bé perquè t'omplen la ment i l'esperit. I per tant ho aconsello a tothom. Per tant, sisplau, gent, com escolteu, veniu a les biblioteques, aneu a les biblioteques i llegiu, llegiu molt. Des del punt de vista de la Generalitat, avui estic aquí convidat per l'alcalde, molt content d'estar a Sant Feliu una vegada més i bueno, aplaudint el que és el sistema de biblioteques i la xarxa de biblioteques a les comarques gironines, que és una demostració de que també els municipis tenen i han de continuar tenint competències en temes com la cultura, no? Perquè és una manera claríssima d'apostar en una Catalunya que no és de dues velocitats, sinó una Catalunya que visquis on visquis, tens accés als serveis més elementals, entre ells la cultura. Avui inaugurem una fantàstiques instal·lacions amb una biblioteca que ja tenia una inèrcia i una experiència, i que porta el nom també d'un il·lustre garrotxí, en Josep Maria de Garganta, que de ben segur que si avui ens espia des d'alguna banda està molt i molt satisfet d'aquesta inauguració. Agrair molt les administracions, Generalitat, Diputació, que han fet possible aquesta obertura d'aquesta nova biblioteca aquí a Sant Feliu. Penso que com a Sant Feliu, el poble de Sant Feliu, ens hem de sentir molt orgullosos perquè tenim una biblioteca de primeríssima línia, en el qual penso que gràcies a l'esforç de molta gent que hi ha estat treballant i també de la direcció de la biblioteca, en el qual penso que ha fet una feina durant aquests últims 27 anys molt importants, ha fet que la que teníem es havia quedat obsoleta i per tant la implicació de l'Ajuntament però també de les institucions hem pogut avui inaugurar aquesta biblioteca, que és un orgull pel poble de Sant Feliu. Penso que avui Sant Feliu posa un interrogant molt gran a la cultura i que d'aquí endavant moltíssima més gent podrà participar d'aquesta instal·lació, donat també la situació, donat la manera que queda, i que penso que em sento molt content com a Sant Feliu. Home, és molt més gran, hi ha més espai, suposo que també és més còmode, els lavabos també, que allà era molt petitó tot, plegat. I bé, hi ha un espai infantil que també està més recollit, no està tan a prop de la gent, que està una mica més llegint, que està molt bé, trobo que està molt bé. Molt, sí, ja ho crec. Perquè a més la faig servir molt la biblioteca jo, eh? Quan vinc aquí, la faig servir molt. No, que està molt bé, sí. Jo no hi venia, però ara hi vindré, en tot efecte. M'agrada la caputxeta vermella. Sí. Bueno, sí. Quasi ve cada dia. Bueno, de vegades. Si et deixo. Sí. Aquesta nova biblioteca, que és el que més t'agrada. Eh? Què t'agrada d'aquesta nova biblioteca? Sí, m'agrada molt. La meva filla serà una de les usuàries que vindrà més, eh? Jo, de tant en tant, buscar alguna revista o alguna novel·la que m'agradi, d'últimes que arribin, bueno, depèn. Contenta? Sí, home, sempre és millorant, no?
Hola. Jo em dic Bruna. Jo Júlia. Jo Berta. I el que ens agrada d'aquesta biblioteca és que és més gran i... Té 4 ordinadors i a diferència de l'altra que en tenia 2. I que hi ha molts llibres i que ens agrada molt llegir. L'únic que l'altre estava al firal. Ja, i això és un avantatge perquè... Està més a prop. Està més a prop, bueno, de les nostres cases. No, senyor, aquí no para. Això. Quins llibres aquí? Jo, a mi m'agraden molt els de Jerónimo Stilton. A mi els que m'agraden més són els dels tigres, els de la penya dels tigres. No sé, jo no tinc uns típics, no sé. M'agraden bastant.